Avui hem trobat els alumnes del taller de faràndula de l'Escola Municipal d'Expressió d'Olot fent una visita a l'hospici, on han vist els gegants i s'ho han passat d'allò més bé amb la cabra del Cornamusam. Àngel Rigall i Tavi Algueró són els encarregats de dur a terme aquest taller que enguany celebra la seva 5a edició. Un taller de faràndula per mainada que consisteix en que cadascú fa una peça, un cac gros bàsicament, i hem fet també cavallets, però fem un cac gros de cartró. Estan 15 dies en el procés, però no només fan el cac gros en l'aula, allà a l'Escola Municipal d'Expressió, sinó que a més els estem, o sigui, com que són mainada que ja venen amb l'interès aquest de la faràndula, nosaltres no només fan la peça, sinó que els intentem introduir en el que és anècdotes, històries, i tot és una mica la cultura de la faràndula d'aquí a Olot i la comarca. Estem aquí a l'hospici perquè mentre ara tenim els cacs grossos que estan en un procés que, per exemple, ens convé no tocar-los. S'està assecant i llavors aprofitem aquest procés en què no els podem tocar per fer sortides relacionades amb la faràndula. I ara venim del Museu dels Sants, per l'apartat de la faràndula, i els expliquem coses. Hem vingut aquí perquè hi ha la cabreta, com que hi ha el Cornamusam, i també els expliquem com vam fer la cabreta, perquè la vam fer nosaltres, perquè és una cabreta, o sigui, i anècdotes. Hem visitat els gegants i també els aculturitzem una mica més del que ja saben en tot l'entorn de la faràndula. El procés de creació del capgròs es fa des del primer esbós del disseny sobre el paper fins a l'acabat final. Es tracta d'un taller que ajuda a treure tota la creativitat d'aquests petits artistes que estaran treballant fins al proper 12 de juliol, on donaran per acabada la seva creació i l'edició d'estiu d'aquest curset tan divertit.